amigo? Hola, em dic Marc, tinc 8 anys i jugo a la Levi i vaig començar a jugar. Soc del Barça, tinc 13 anys i acabo de començar, però ho passo molt bé. Em dic Jaume, jugo a l'infantil i vaig començar l'escola. Hola, em dic Víctor, tinc 12 anys i vaig ser el millor pitcher del campionat de Pamplona. Hola, em dic Jordi, tinc 13 anys i vaig començar l'escola del Barça. I amb el Barça he conegut bastantes ciutats d'Espanya. Quedo, és el primer partit que he jugat, jugo, i tinc 10 anys i vaig a l'escola. Barça de béisbol a Levi i vas començar l'escola. I tinc 7 anys i vaig a l'escola de Barça. Escola Barça. Hola, em dic
dos, tinc 11 anys i fa 4 anys que estic aquí i vaig començar l'escola. Hola, em dic Àlex, tinc 7 anys i és el primer partit que jugo i estic a l'escola. Rubén, tinc 11 anys, fa uns 2 anys que vaig començar i m'ho passo molt bé. Tinc 7 anys i estic jugant a l'escola del Barça. Futbol Club Barcelona. I sou campió de campionat d'Espanya de futbol. Hola, em dic Àlex, tinc 10 anys. Vaig a l'escola, és el primer partit que jugo. Tinc 13 anys i jugo als cadets. He passat per l'infantil i vaig començar a l'escola del Barça. Hola, em dic
dic Òscar Román, fa 7 anys que jugo a béisbol i vaig començar a l'escola i he sigut 2 anys que m'han seleccionat per la selecció catalana i he quedat tercer en un campionat d'Espanya. Adrià Genola, tinc 10 anys, jugo a béisbol del Barça i vaig començar. We are the champions, we are the champions. Em dic Gerard, tinc 11 anys, sóc infantil i vaig començar des de l'escola. I've taken my bow and my curtain closed. You brought me fame and fortune, everything that goes with. I think you are, but it has been no bed of roses, no pleasure cruise. Considering a challenge before a human race, I never lose. Tinc 11 anys i vaig començar l'escola. We are the champions, my friend. I will keep on fighting till the end. We are the champions, we. Doncs em dic Sergi, tinc 20 anys i porto des dels 9 anys jugant aquí a Can Barça. Vaig començar a l'escola i des de llavors doncs, he arribat a la selecció catalana sub-23, a la selecció juvenil d'Espanya i he guanyat un campionat d'Espanya amb la selecció de Catalunya i un parell de campionats d'Espanya amb l'equip júnior del Barça i un altre amb el sènior i actualment juguem a la divisió d'honor, que és la màxima categoria aquí a l'estat espanyol. I us animo a que vingueu a jugar a l'escola de Barça. Tinc 11 anys, vaig començar a l'escola i jugo en infantils. Em dic Joan, tinc 9 anys i vaig a l'escola. Força Barça! Yeah.
Hola, em dic Lorenz, sóc l'entrenador del sènior i força Barça. Béisbol és vida. Apunta't al Futbol Club Barcelona